Milers de barcelonins assistiran diumenge a la consagració de la Sagrada Família. Es desplaçaran a peu, en automòbil o en metro per situar-se als punts per on passarà el papa Benet XVI. Però fidels de molts altres punts del Principat no es volen perdre l'esdeveniment i molts es desplaçaran el mateix diumenge en autocar. Ja hi ha 75 preparats per traslladar més de 4.000 persones des de diferents punts de Catalunya. A Girona, per exemple, l'empresa d'autobusos Sarfa ha habilitat 2 línies. Per 15 euros connectarà Girona amb Barcelona de manera directa i també farà el servei als pobles del Baix Empordà. Atrau gent i és evident doncs, que hi havia certa necessitat de mobilitat des d'aquesta zona, on no era tan fàcil. A Barcelona doncs, ja entenem que la gent s'hi traslladarà doncs, a peu o amb transport públic o amb metro o amb altres mitjans, i des d'aquí doncs, mancava potser aquest servei que penso que Sarfa doncs, havia de posar en marxa. No? A Vic seran 5 autocars llogats pel Bisbat els que uniran la capital usonenca amb Barcelona. En total, unes 300 persones sortiran a les 6 del matí per arribar abans que Benet XVI arribi a la Sagrada Família. Tots tindran cadira reservada als voltants del temple. Surten a les 6:30 del matí perquè tenen que arribar a Barcelona a les 8, màxim 8:30, perquè a les 8:30 ja ens tancaran el recinte dels carrers que ens deixaran accedir per descarregar-los. I com Vic i Girona, moltes altres localitats faran el mateix. Alguns, en canvi, han preferit quedar-se al poble. Aquest és el cas del rector de la parròquia del Remei, a Vic. El pare Roc Espana obrirà l'església com cada diumenge i farà missa. Es mostra escèptic amb la visita del Sant Pare, tot i que confia que per sobre de tot destaqui el necessari esforç que cal fer en relació als pobres i als més marginats i, per què no, a uns valors més moderns de l'església.